El Museu del Disseny de Barcelona ja té data d'obertura. Serà el proper desembre i ho farà en un nou emplaçament, a l'edifici del Disseny Hub. S'inaugurarà amb quatre exposicions permanents i al febrer se li sumarà una de temporal. En total s'hi exhibiran unes 4.000 peces provinents de les col·leccions de les arts decoratives, de disseny de producte, de ceràmica i de tèxtil i d'indumentària, exposades fins ara a diferents museus de la ciutat hem fet un discurs que vol ser integrador i que fa un recorregut des de les arts decoratives històriques fins al disseny i un doble discurs d'aquestes arts decoratives històriques fins a aquestes arts de l'actualitat, eh, la ceràmica, el vidre, la joieria, aquestes arts anomenades d'autor, arts aplicades contemporànies, arts amb nom propi, les exposicions ocuparan quatre plantes del disseny hub. A més, es destinarà un espai per al nou centre de documentació, que s'obrirà el proper mes d'abril, i on s'hi exposaran, entre d'altres materials, audiovisuals, fotografies i arxius personals dels artistes i creadors. El Museu del Disseny s'integrarà al nou centre cultural de la ciutat, ubicat a Glòries, un eix que passarà a ser clau per Barcelona. Sí, si som capaços d'aquí, aquest eix, donar-li un una, un fort i un mercat accent cultural, jo crec que la ciutat haurà guanyat un, un nou pol, un nou pol de vida, no? un, un nou centre cultural. No? De moment, a les lleixes de la sala de reserves d'aquest edifici es poden veure les 3.000 primeres peces de les 70.000 que hi ha al fons. Aquí es conservaran i es restauraran. La idea és que un cop hagi acabat tot el trasllat l'any 2015, el museu no s'aturi i continuï ampliant les col·leccions adaptant-se a les noves realitats del futur.